En aquesta ocasió, les càmeres de la Remansada surten de l'àmbit dels assajos per ensenyar-vos una mica com funciona un dels apartats més bonics i vistosos de la Remansada, el vestuari. Per això ens desplacem fins a la plaça Joaquim Mir, on està ubicat el taller de costura on treballa l'equip que capitaneja l'Elisa Guiu. Ella mateixa ens explica quin és el procés que segueixen per fer possible la confecció d'aquest bonic vestuari. Al principi el primer que he de fer és parlar amb el director i preguntar-li què vol. Llavors, quan el director ens diu el que vol, més o menys, fem uns esbossos dibuixats, com aquests que veus penjats aquí, i ell dona el vistiplau. Després estem venint a les persones que han de portar els vestits, els prenem mides. Jo primer faig el vestit en el maniquí, en paper, després ho tallo, després venen a provar una petita prova si són vestits que han de ser, per exemple, de festa, que han d'anar a estar una mica personalitzats, venen a provar una vegada, i si són vestits de remensa, doncs llavors el que fem és que fem els vestits de talles grans, o sigui, petita, mitjana i gran, que pugui anar bé tothom. I ja està, i així és. I esperem que després els hi vagi bé tothom i ja està. I que estigui satisfet el director. A veure, remenses, homes i dones, soldats, síndics, mossèn, senyor feudal... Són molts personatges a vestir, i molts d'ells amb 2 o fins i tot 3 canvis de roba durant l'obra. Elisa, quants vestits diferents pot tenir el fons d'armari de la Remansada? Els vestits n'hem fet, entre unes coses i altres, uns 300. Hem fet de soldats, com aquests, veus aquí. També hem fet uns 30 o 40 o 60, ben bé, no ho sé, perquè n'hi havia cas que ni me'n recordo. Després tenim els vestits de remensa, que són aquests, els de les dones, són aquests, que ara no els tenim aquí perquè la majoria estan donats als actors, que els tenen a casa seva, aquests primers. I això el primer any només vam anar vestits amb aquests, amb els de remenses, tothom va anar igual sempre, no vam poder fer vestits de festa ni de res. Aquest any passat ja vam començar a fer vestits de festa, o sigui del casament, perquè hi ha un casament al final, doncs ja vam fer vestits més macos. Aquest és el vestit de l'amo, que ell porta 2 vestits diferents, 3 aquest any. I ell sempre va vestit d'elegant, del senyor. Aquest és l'altre vestit de l'amo, que portarà aquest any, que ja hem incorporat aquesta altra peça aquí davant. I després tenim el vestit del nuvi, el vestit del pare del nuvi, el vestit del lladre, que és molt graciós. Aquest és un actor que és molt bon actor i queda molt bé vestit. I el del nuvi, que és aquest, l'ha de vermell. Aquest any, si podem, hi afegirem algun nadó, que l'any passat vam anar molt de pressa i no vam poder-ho fer. La Remansada té una escena, la de la boda, que serveix com a pretext perfecte perquè els remenses i el senyor feudal puguin lluir les seves millors gales. Sobretot les dones. Ensenya'ns algun modelet de l'alta costura medieval, Elisa. I per les senyores, doncs aquest any també hem fet vestits macos per elles, per anar al casament. Aquest no us puc ensenyar el de la núvia perquè s'està arreglant. Ja el té la modista que l'està arreglant, la noia que m'ajuda. L'han portat a casa seva per arreglar-lo. També és molt maco. Parla'ns una miqueta del taller i del teu equip, Elisa. Doncs mireu, això és el taller de la Remansada i ja veieu, per les vestits que hem fet i la feina que hem fet no ha pogut ser cosa d'una persona sola, hem sigut molts aquí a treballar. El primer any vam treballar amb les àvies del casal i vam treballar allà, que ens van deixar allò aquí, màquines per cosir. El segon any no va poder ser perquè ja això havia agafat molta envergadura, no hi havia prou puesto i l'Ajuntament ens va oferir aquest taller que tenim ara aquí, que això estava buit i ens ho van oferir aquí i vam venir, aquí estem perfectament bé, molt bé estem aquí. Ara només són 2, o sigui 3, 2 i 2 més, una és la meva consola que es diu Juana i després tinc una noia que també fa teatre que és la Misenda Bruc, que l'any que ve ella serà la directora d'aquí del cosidor perquè jo ja em retiro. I, en fi, que són molt maques, sempre estan a punt d'ajudar. També tinc una senyora que ve 2 hores al dia però fa moltíssima feina, que és la Ramona Molano, que també és actriu de l'obra. I, en fi, totes 4 anem fent i aquest any, mira, anirem fent el que puguem. Hem fet noves vestits pels homes, de cuero,
de cuiro, perquè ja tenim una màquina amb què podem cosir el cuiro. I esperem fer tot el que fa falta, perquè em fan falta moltes coses. Bé, Elisa, doncs moltes gràcies per atendre'ns en el taller i felicitacions per la feina que feu. Felicitacions profundes a un equip que fa possible la recreació de tota una època a través de la roba. Tot això ja sabeu que ho podreu gaudir a l'estrena el proper dia 4 de juny de la tercera edició de la Remansada, la Remansada 2016. I fins aquí aquest apartat dedicat al vestuari del nostre musical. Fins a la propera!